Hola, molt bon dia. Benvinguts a una nova edició de l'Ebre al dia. Us saludem com cada matí des dels estudis de Delta.cat en esta emissió conjunta per a Ràdio Delta i Canal Terres de l'Ebre del programa l'Ebre al dia. Avui, dimarts 27 d'abril, destaquem en primer lloc una notícia de l'àmbit de l'economia. Aircross estudia posar en marxa una planta d'hidrogen verd a Flix, una inversió que aniria lligada a un parc solar que ja està en fase d'execució a la fàbrica de Flix, amb l'objectiu que l'empresa es pugui abastir energèticament a finals del 2022. A més, l'energia sobrant serviria per a abastir altres empreses que puguin instal·lar-se a la zona. Aquestes actuacions formen part del pla 3D, el pla estratègic de l'empresa per a actuacions de descarbonització. Pel que fa a la fàbrica d'Aircross a Tortosa, s'ampliarà la producció de dipenta i el grup químic també estudia instal·lar-hi plaques solars. Per ampliar esta informació, connectem ara amb la redacció de la Ribera d'Ebre, ja que té tots els detalls la nostra companya Ruth Turk. Bon dia. Bon dia, Leonor. L'empresa Aircross es planteja instal·lar una planta d'hidrogen verd a la seva fàbrica de Flix. Així ho va anunciar ahir el seu director general de negocis, Agustín Franco, en una roda de premsa on va presentar el pla estratègic de la companyia els pròxims anys. Franco, però, va destacar que aquesta tecnologia encara no està del tot madura pel que fa a la seva viabilitat econòmica, però que ho estan estudiant. Aquest projecte aniria lligat a un parc solar que ja està en execució. Pel que fa a la seva fàbrica de Tortosa, han ampliat el que és la seva producció del producte químic dipenta i també asseguren que estan estudiant implantar plaques solars en aquesta fàbrica. El grup químic Aircross es planteja instal·lar una planta d'hidrogen verd a la seva fàbrica de Flix. El director general de negocis de l'empresa, Agustín Franco, ha destacat que és una tecnologia que encara no està madura perquè fa el seu rendiment econòmic i que ho estan estudiant. Aircross va a instal·lar una planta semi-industrial en Sabinell, precisament per a produir aquest hidrogen. Per tant, allí ensayaremos. Con lo que aprendamos allá, entonces estaremos en condiciones de una mejor decisión para instalar la de producción de hidrógeno en Flix. Entonces, ¿de qué depende? Ya respondiendo, pues responde, dependerá de cuánto realmente aprendamos, cuánto realmente veamos que es viable económicamente y, ¿por qué no?, de cuánta energía nos es excedente, perdonad, en la planta de fotovoltaica que ja vamos a construir en Flix. Aquest projecte aniria lligat a un altre que ja està en execució. Es tracta de la construcció d'un parc fotovoltaic a Flix per assegurar l'autoconsum de la fàbrica i es posaria en marxa l'any que ve. L'excedent energètic d'aquest parc serviria per produir l'hidrogen verd. A més, Aircross assegura que la instal·lació del parc solar facilitaria la reindustrialització de la població. Hi ha diverses empreses interessades en ocupar algunes naus disponibles que hi ha al complex d'Aircross. I esto ha sido. Yo creo que ahora habrá más y después hay alguna en particular en la que el proyecto que plantea es un proyecto de actividad química en la que Aircross también estaría interesado en participar. Y hay una de ellas que está muy interesada en las naves que ha ocupado, que sigue ocupando, Aquamet para hacer las tareas de descontaminación del pantano de Flix. Pel que fa a la fàbrica de Tortosa, Aircross ha ampliat la capacitat de producció de dipenta, un producte que incrementarà encara més les exportacions de l'empresa a l'estranger. A més, estudien construir també un parc fotovoltaic a aquesta fàbrica. Aquests projectes s'inclourien dins del pla estratègic de l'empresa per al període 2021-2025. Aircross té previst invertir més de 40 milions d'euros a les seves 5 fàbriques de la demarcació de Tarragona. Doncs moltes gràcies a la Ruth Turk per esta informació. Nosaltres ara per a valorar esta inversió prevista per Aircross a la població de Flix, a la seva fàbrica de Flix, saludem a l'alcalde de la població, Francesc Barberó. Bon dia. Hola, molt bon dia.
Com valoren els plans de futur d'Ercros a la planta de Flix amb la construcció d'este parc solar i la probable instal·lació d'una planta d'hidrogen verd, que podem dir que està cridada a ser l'energia del futur? Bé, satisfets de que després de dècades on no hi havia hagut cap inversió productiva o vinculada al negoci per part d'Ercros, doncs comencem a tenir notícies positives en aquest sentit. Fa temps que estem en converses amb Ercros pel pla de reindustrialització. Va sortir l'opció per part seva d'impulsar aquesta instal·lació, que pensem que és atractiva sobretot en un aspecte, en el que reforça a través dels autoconsums l'emplaçament, el polígon químic de Flix, tant per l'activitat que ara ja està desenvolupant Ercros com per la que pugui vindre en un futur, sigui de la mà de la mateixa Ercros o d'altres empreses. Penseu que el sistema elèctric s'està reconfigurant tot ell, el tema d'autoconsums desvinculats de la xarxa cada vegada seran més competitius en termes de preus i peatges, per tant, reforça l'emplaçament d'una forma interessant i és el que posarem en valor. Si d'aquí un temps, a més, a través d'aquesta generació renovable en forma de fotovoltaica, si acaba concretant la inversió en hidrogen, crec que sí que estarem després en una magnífica notícia en el sector pròpiament industrial. Avui tenim l'anunci d'aquesta planta fotovoltaica, la de l'hidrogen seria la cigreta i que a més ens posaria dintre de l'estratègia que la majoria d'empreses químiques i polígons químics del país estan tirant endavant per descarbonitzar, sobretot per descarbonitzar processos que no són fàcilment electrificables, que és l'hidrogen. Per tant, contents i l'anunci d'inversió, acompanyarem ara perquè es pugui materialitzar el més ràpid possible i esperem que sigui la primera de moltes. Aquestes noves inversions creu que garanteixen la permanència d'Ercros al municipi? Recordem que fa poc, no? El 2020, va haver de tancar la planta de clor i va haver molt de pessimisme a la població, també a la comarca. Ara sembla, però, que amb aquestes inversions Ercros aposta de nou, no?, per la seva presència a Flix. És obvi que no s'inverteix en un lloc on no hi tens plans de futur i, per tant, aquesta era una de les tòniques. Flix feia molts anys i dècades, des dels anys 90, que no hi havia una inversió productiva a la planta d'Ercros. Per tant, el pessimisme ve també fruit d'aquesta dinàmica. A més, tenen un sis trenqui la dinàmica. Es canvia la inèrcia. És a dir, a partir que es comença a invertir en un emplaçament, l'emplaçament és cada vegada més viable i com més activitat, l'activitat crida activitat. Per tant, una de les coses que sempre vam intentar és molt més senzill reindustrialitzar un espai que no s'ha acabat de desindustrialitzar del tot que no un solar partint de zero. Per tant, aquesta inversió segur ajudarà a continuar la senda de captació d'inversions que tenim també, doncs, anem treballant de la mà de la Generalitat i d'Ercros per d'altres bandes i estem satisfets de, sobretot, el punt d'inflexió que suposen quan, com veiem, l'emplaçament de Flix efectes de posicionament. Sí. Pel que fa al parc solar, que ja està en execució, que podria entrar en funcionament el 2022, vostè abans ho deia, però també ho va dir ahir el director general de negocis d'Ercros, Agustí Franco, que més enllà de servir per abastir a Ercros, podria servir també per abastir altres empreses. En aquest sentit, pot ser clau aquest edifici que quedarà lliure per a l'edifici que s'ha fet servir per al tractament dels fangs tòxics del pantà de Flix i que sembla que a partir d'ara doncs, podria acollir nova activitat. Sí, amb Aquamet vam tindre clar des de bon inici, almenys des de l'Ajuntament, que hagués sigut una llàstima desmuntar, com estava previst, un edifici de 13.000 metres quadrats que està en bones condicions d'ús i que es va construir per tindre dins tota la instal·lació de descontaminació de l'embassament i que no hi havia cap previsió de que tingués un ús futur. Vam aconseguir que Aquamet el deixés aquí. Està tancat ja l'acord amb Ercros i Aquamet per tal que es mantingui i és obvi que si la mateixa que juga el seu paper en la captació d'inversions, les infraestructures sempre ajuden a fer més fàcil l'aterratge d'activitat i està en infraestructura que no ens podíem deixar perdre i per tant vam batallar tot el que va convindre per a que es quedés l'edifici com ha sigut. Estem contents del resultat en aquest sentit. Ahir Agustín Franco va donar a entendre que ja hi hauria interès per part d'alguna empresa per ocupar aquestes instal·lacions. No sé si des de l'Ajuntament també en tenen coneixement. Sí. De fet, és una de les diverses opcions que tenim ara mateix damunt la taula d'inversors que estan mirant
tirar endavant els seus projectes a Flix i concretament al polígon d'Aircross. I dels dos o tres que estem parlant, doncs, hi ha un especialment que té aquestes naus com l'eix conductor de la seva inversió. Esperem que arribi tot al bon port i pugui concretar, permeteu que no doni més informació al respecte perquè estem simplement en negociacions. Fa temps que venim treballant, de la Mothercross i de la Generalitat, en aquest sentit el Departament d'Indústria juga el seu paper actiu i també l'Institut Català de Finances donant suport als projectes que s'interessen i esperem que aviat ne puguem anunciar alguns, sí. El 2017 la Generalitat va declarar l'interès d'interès general el projecte de reindustrialització de Flix per a un període de 3 anys. Estan treballant per a prorrogar aquest interès general? Sí, pensem que en la mesura que estem a punt de concretar doncs, inversions, estudiaré que es mantinguin tot allò que se'n deriva. Al final, la declaració d'interès general el que ens permet és activar bonificacions fiscals, exempcions en cànons i gravàmens de la Generalitat de Catalunya. Se va articular aquest mecanisme d'exempcions fiscals a la llei d'acompanyament de pressupostos o el decret de mesures fiscals perquè no hi va haver pressupostos l'any 2019. I, per tant, així que tinguem nou govern, anem parlant del govern en funcions, però sí que aquí ens agradaria, a vegades com parlem, i ara me'n vaig cap al panorama polític del país, així que tinguem un nou govern ple de rendiment, doncs és una de les primeres reivindicacions de la taula com a Fliges, a la pròrroga d'esta taula com a Fliges, a la pròrroga d'esta declaració d'interès general, i poder rematar tota la feina que hem vingut fent aquests 3 anys en captació d'interessats i d'inversors possibles. Parlar de rematar la feina, fins ara quin ha estat el resultat? Ha estat positiu? Bé, jo crec que hi ha un punt d'inflexió, sí. De fet, a Flix, els inversors, quan contactàvem, i sí que és l'Ajuntament, sí que és el CROSS, sí que és Generalitat, que també canalitzava interessats, sempre ens feien 2 preguntes. Una era això de la descontaminació del riu, quan s'acabarà? I la pitjor resposta era haver de dir, no, doncs no ho sabem. I de dir, no, perquè al final la incertesa és la pitjor resposta possible. Tu pots dir una data, ni que sigui llarg, doncs d'aquí 5 anys, o d'aquí 3, d'aquí 2, havíem de respondre, no ho tenim clar. Avui ja tenim resposta en aquesta incertesa i, per tant, ha desaparegut un dels factors limitants que hi havia en una taula, que era no poder dir, això estarà acabat abans d'acabar el 21, la descontaminació de l'embassament, i, per tant, aquests passius ja no hi seran. La pregunta era, i de tot això, què m'ofereixes per competir en un altre territori que potser té millors comunicacions, que potser té autopistes, que potser està més a prop d'un port que no Flix? I aquí era on entrava en joc la quota dels incentius fiscals, les bonificacions fiscals, que se poden activar únicament i exclusivament perquè està declarat d'interès general la reindustrialització del municipi. Per tant, amb les 2 respostes a favor de la reindustrialització, les 2 incògnites resoltres, aquests últims 3 anys han sigut molt més actius i hem tingut molts més contactes, malgrat la conjuntura econòmica i la pandèmia i totes les derivades que això ha tingut. I esperem que això que tinguem estiguem en condicions d'anunciar noves inversions els propers mesos. Ara vostè feia referència a les obres de neteja del pantà. Estan ja finalitzades, quedava pendent la restauració de l'espai i el desmantellament de les instal·lacions. Com està actualment el procés? La fase ultimíssima, podríem dir, està pendent dels permisos de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i de l'ACA, l'empresa estatal, per poder començar a fer el procés de reintegració de l'aigua del recinte a l'Ebre. I bé, la previsió és que durant l'estiu o abans de l'estiu se pugui fer aquesta maniobra que comportaria que seguir el desmantellament d'aquesta gran tanca de palpalinxats, que és la part més vistosa potser de l'obra, i donar punt final a les feines de descontaminació. Ara mateix és tot ja gairebé un tema de permisos i de fer les obres que falten en pocs mesos. Estem convençuts que 2021 serà l'any de la finalització de la descontaminació de Flix, més de 15 anys des que es va detectar fins que s'ha pogut solventar, i en aquest sentit, contents que s'hagi acabat. Al final, el termini segurament no preveia ningú que fos tot tan llarg i complicat, perquè ha sigut complex arribar fins aquí, però l'important és sobretot acabar bé, i crec que això s'ha aconseguit i és el que hem de posar en valor. Doncs moltes gràcies a Francesc Barbero, l'alcalde de Flix, per haver estat avui al nostre programa i haver valorat aquesta nova inversió d'Aircross a la fàbrica de Flix. Moltes gràcies i fins a la pròxima. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. És un plaer.
I nosaltres continuem a l'Ebre al dia, ho fem ara amb la revista de premsa. Comencem, com cada dia, amb el repàs a les portades dels diaris de paper. Anem en primer lloc a la portada de La Vanguardia, que destaca en titular i en portada avui el fet que Espanya prepara la vacunació massiva per l'arribada de més dosis. Sanitat pot distribuir des d'ahir 1,7 milions de vacunes cada setmana. El pla d'immunització activa les 6.500 infermeres de les mútues de les empreses. També podem llegir a La Vanguardia la cursa per atreure el turisme vacunat, el turista vacunat, i Barcelona opta a seu sanitària europea. També aquesta foto de portada dedicada avui a esta vacunació massiva que ha començat a un dels primers espais de vacunació massiva que s'ha posat en marxa a Catalunya, en concret a la Fira de Barcelona. També dediquen una foto de portada a La Vanguardia a la nit dels Oscars i als actors d'una de les pel·lícules guanyadores, Nomadland, uns Oscars de resistència i diversitat en una gala fallida, diu La Vanguardia. A més, també el diari segueix amb el cicle d'entrevistes als candidats a les eleccions de Madrid. Avui és el torn de Pablo Iglesias, candidat d'Unidas Podemos. El titular, la ultradreta, prova d'infiltrar-se a la policia. Anem a la portada del diari Ara, també en portada esta foto dedicada a la nit dels Oscars i a les actrius de Nomadland. El titular principal, setmana rècord de vacunació, arriben 2 milions de dosis a l'Estat, sobretot de Pfizer i la Unió Europea porta AstraZeneca als tribunals. També llegim al diari Ara, Barcelona aspira a ser la seu de la futura Agència Europea d'Emergències Sanitàries. Pel que fa a la foto de portada, la situació a l'Índia, amb el titular El Covid fora de control a l'Índia. Al país es registren 300.000 casos positius de Covid-19 al dia i prop de 3.000 morts diàries. Per tant, situació molt crítica a l'Índia a causa de la pandèmia de la Covid-19. També podem llegir al diari Ara, Esquerra Republicana i Junts per Cat es reuneixen avui a Lledoners per abordar l'estructura del nou govern. Anem ara a la portada del Punt Avui, el seu principal titular de portada, peatge camuflat. L'Estat rescata la discussió sobre els peatges just quan s'acaben els de Catalunya. Presenta a Europa un pla on es preveu pagar per circular per autovies i autopistes. La Generalitat veu bé el debat sobre com finançar els costos de manteniment. La foto de portada del Punt Avui també per a la vacunació massiva. Podem llegir el titular, s'accelera la vacunació massiva, camí cap a la normalitat amb l'arribada de 329.000 dosis en un dia, mentre es posen en marxa nous espais per posar vaccins. El curs vinent s'hauran de mantenir els protocols Covid-19 en escoles i instituts, diu el Punt Avui. On també podem llegir el titular, el TCJC envia Jové i Salvador a judici pel seu paper en l'1 d'octubre. El periòdico aposta també en la seva foto de portada per la situació a l'Índia amb la pandèmia de la Covid-19. Estas imatges de foguerades per a cremar les restes mortals de les persones que han mort per la Covid-19 i amb el titular El virus s'acarnissa amb l'Índia, el país asiàtic castigat per una variant que presenta una mutació doble, és a prop del col·lapse amb rècord de contagis i morts cada dia. El titular principal del periòdico, l'hostaleria agonitza mentre els botellons ocupen els carrers i també llegim l'acomiadament massiu amenaça més de 28.000 treballadors. Fa referència a l'acomiadament, una quinzena de macroacomiadaments previstos, per exemple, en bancs com el de CaixaBank i altres empreses com el Corte Inglés, H&M o Nissan, que ha anunciat també que faran acomiadaments. També llegim el periòdico la campanya madrilenya s'envileix arran d'una altra amenaça de mort. Precisament la tensió
La campanya de Madrid, ho veiem avui a la portada de l'ABC, amb la ministra Reyes Maroto, que ahir va rebre una amenaça d'una navalla ensangonada. L'ABC, però, treu ferro i diu la izquierda usa las amenazas para señalar a la derecha, se erige en defensora de la democracia i reclama un cordón sanitario contra los de Abascal. I pel que fa a la foto, diu l'ABC en el peu de pàgina, con la navaja del enfermo mental a cuestas, la ministra de Turismo dedicó el día de ayer a pasear con la imagen de la de esta navaja ensangrentada que va rebre ahir la ministra i que, segons sembla, l'hauria enviat un malalt mental, concretament que pateix esquizofrènia. Acabem amb la portada del diari El País. Díaz Ayuso mantiene una ventaja amplia, però aún necessita a Vox per a governar. Avui El País du una enquesta de metroscòpia. I la foto de portada també dedicada a la situació a l'Índia a causa de la pandèmia de la Covid-19. També un titular per als Oscars. La pandèmia desborda Nomadland, gana a la història. I nosaltres ara, després de les revistes de paper, ens fixem en l'actualitat digital. Comencem pel 324, estrenen el punt de vacunació més gran fins ara per posar 6.000 dosis en 3 dies. Prova pilot a la Fira de Barcelona, un dels espais on s'ha de fer la vacunació massiva. També podem llegir detenent un home per la mort de la parella en un incendi a la Bisbal del Penedès. Anem ara als digitals de proximitat. La Guaita.cat destaca aquesta hora Aircross posarà en marxa una central fotovoltaica a Flix i estudia construir-hi una planta de producció d'hidrogen. També llegim a la Guaita, els Mossos enxampen una trentena de persones en una festa il·legal en una masia d'Amposta. I pel que fa a l'ebredigital.cat, avui destaquem una notícia. El TCJC tanca la instrucció contra Lluís Salvador sobre l'organització de l'1 d'octubre. Podem llegir a l'Ebre Digital, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya tanca la instrucció contra el rapitenc Lluís Salvador i Josep Maria Jové per l'organització de l'1 d'octubre. Tots dos, actualment diputats d'Esquerra al Parlament de Catalunya, estan acusats dels presumptes delictes de malversació, revelació de secrets i desobediència. I acabem, com cada dia, esta secció amb la previsió meteorològica. Avui ens espera un dia dominat de nou per la nuvolositat. El cel estarà tapat la major part del dia. Les pluges seran menys probables que ahir, tot i que a la tarda podria ploure al voltant del massís del port, segons la previsió del Servei Meteorològic de Catalunya. I per a tancar la revista de premsa, nosaltres, com sempre, ens fixem ara amb el que es diu i es comenta a les xarxes socials. A partir del de setembre, la Generalitat cobrarà un nou impost a les emissions de CO2 als vehicles. I Dani Forcadell, a Twitter, denuncia que haurien d'estar exempts els que no tenen una combinació raonable amb transport públic per anar a treballar o simplement anar al metge, és a dir, és un impost amb visió urbanita. I afegeix, com sempre. El Fleixan College Ferrus ha anunciat que acaben de traure senzill el seu grup de música Gebre, amb el títol Desapareix. Jo us puc deixar un tastet d'aquesta peça musical gravada i feta a l'Ebre, però aneu-la a escoltar. I per últim, si necessiteu un descans o desconnexió quan esteu treballant, Terres de l'Ebre, el compte de Twitter us anima a seguir en directe a les àguiles calçades que tenen el niu als ports. I després de la revista de premsa, nosaltres, com cada dia, a l'Ebre al dia, anem a conèixer ara l'actualitat del nostre territori amb una roda informativa amb diferents punts de connexió. Anem en primer lloc a la redacció de Canal Terres de l'Ebre per a conèixer l'agenda informativa del dia, que, com cada dia, ens la porta el cap d'informatius, Dani Sainz de AHA. Aquí saludem ja tot seguit. Dani Sainz, bon dia, explica'ns. Bon dia, Leonor. Avui una agenda informativa apretada a les Terres de l'Ebre. L'Ebre Notícies. Començarem parlant de la possible ampliació d'horari pels restaurants i els bars. Després de l'aixecament del confinament comarcal, el sector està demanant que es permetin fer sopars a les terrasses a partir de la setmana que ve, com el conseller d'Interior va deixar caure. Veurem què diu també el delegat del govern a les Terres de l'Ebre sobre aquesta qüestió, perquè també hi ha convocat Consell Directiu del Govern a l'Ebre i veurem quins altres temes tracten.
rodes de premsa que han convocat avui partits polítics, per exemple, a les Camposines, a la Fatarella, a la CUP, faran una roda de premsa per denunciar el model de massificació turística que diuen està permetent el decret d'energies renovables, però també Esquerra Republicana presentarà les seves propostes sobre la finca de Bombita de Deltebre que enviaran al Congrés dels Diputats via la diputada Norma Pujol. En clau de política municipal tortosina també coneixerem les mocions dels grups municipals d'Esquerra Tortosa i de la CUP Tortosa. A l'Ajuntament de la Ràpita han convocat roda de premsa per presentar el projecte de remodelació del Mas de Matarredona, que és esta construcció singular a la Serra del Montsià, una de les principals atractius turístics de la ruta de la Foradada, molt visitada pels rapitencs. Hi ha ple d'Amposta este dilluns al vespre. Ahir ja explicàvem que l'Ajuntament donarà a conèixer els seus números, la baixada de l'endeutament en un pràcticament 40% en els últims 6 anys, que és el que està explicant el govern d'Amposta. I per últim ja també tractarem el tema de les afectacions que van tindre sobre la cirera les gelades del passat hivern i quina és la denúncia que fa el sindicat Unió de Pagesos al respecte. Doncs moltes gràcies, Dani, per avançar-nos l'agenda informativa del dia. Nosaltres ens ocupem ara d'altres qüestions. L'Ajuntament d'Amposta ha reduït un 22% l'endeutament en 5 anys. Els comptes de l'any passat han permès un estalvi d'1,3 milions d'euros i ara esta reducció permetrà al consistori sol·licitar un nou préstec de 7 milions d'euros per a fer inversions a la ciutat. Tot plegat es va exposar a nit al ple municipal. Ens ho explica la companya Júlia Alvesa. Bon dia. Doncs avui l'Ajuntament d'Amposta, el dilluns a la tarda, ha informat de la situació del tancament econòmic del 2020 de tot el consistori. Tot i que les regles fiscals estan suspeses per la crisi de la Covid-19, asseguren que volen fer un exercici de transparència. Així han donat compte el dilluns a la tarda durant el ple municipal del compliment de l'objectiu pressupostària de la regla de despesa i de l'objectiu de deute en la liquidació dels pressupostos 2020. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha informat pel matí, el dilluns al matí, als mitjans de comunicació que l'any es va tancar amb un endeutament consolidat del 42%, del 55% en el cas de l'Ajuntament i del 29% en el cas de l'Hospital Comarcal. Més de 2 milions de saldo positiu als comptes bancaris i una pòlissa de 3 milions d'euros totalment pagada. També diu que s'invertiran 7.000 euros per arreglar aquests pisos, uns pisos que el dilluns a la tarda es van aprovar un conveni amb el Sareb per la cessió de 7 habitatges de la ciutat per a l'habitatge públic i que s'invertiran 7.000 euros per arreglar aquests pisos. El ple també ha aprovat la modificació dels estatuts de l'empresa de serveis municipals perquè sigui la responsable del control de la regulació de les platges. Escoltem com donava compte de la situació econòmica de l'Ajuntament l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs. Les xifres, evidentment, en el que fa referència al compliment de l'estabilitat pressupostària no aguantaríem, perquè ha sigut un exercici en el qual hi ha hagut una baixada de recaptació importantíssima i, per tant, majoritàriament s'han fet les inversions en préstec i això fa que ens surti una necessitat de finançament de 2 milions d'euros en global, museu, hospital comarcal i ajuntament, però, en canvi, ens surt un estalvi net positiu de 1.300.000 euros, que és aquella xifra que sí que és real i que realment és, si tu haguessis de fer front a totes les teves obligacions en tots els drets que tens reconeguts, doncs d'alguna manera encara ens sobrarien 1.300.000 euros. Doncs nosaltres canviem ara d'ubicació. Ahir dilluns es va celebrar simultàniament a tot Catalunya els Premis Impuls FP, un concurs que premia les millors iniciatives emprenedores i innovadores de l'alumnat que cursa ensenyaments professionals al país. A les Terres de l'Ebre hi han participat 4 centres. Descobrim ara quins són de la mà de la nostra companya Berta Treig. Així que anem fins a la redacció de Canal Terres de l'Ebre de nou. Berta, bon dia.
Bon dia, Leonor. Parlem de l'Institut de l'Ebre, que ha acollit aquesta cerimònia de premis, de l'Institut Montsià, de l'Institut La Sénia i també de l'Institut d'Ertosa. Com aquests premis reconeixen la tasca de l'alumnat de cicles formatius, Armand Pons, director de l'Institut de l'Ebre, ens ha explicat l'èxit del centre que dirigeix. El que fem dins de l'aula és treballar, en alguns casos, en alguns mòduls de cada cicle, treballar per projectes, per tant, acostumbrar a l'alumnat a que treballi aquest tipus de projectes, i també al segon curs de cada cicle hi ha l'assignatura de projecte o de síntesi que també potencia que doncs, ja siguin capaços de fer un projecte encara lluny i que es pugui presentar en un premi. Perquè l'Institut de l'Ebre ha estat un dels grans vencedors de la jornada. S'han dut 5 premis, però 6 se n'han dut l'Institut Montsià. En canvi, l'Institut d'Ertosa i l'Institut de la Sénia s'han hagut de conformar tots dos amb un accèssit. Gràcies, Berta. Enhorabona, de totes maneres, a tots aquests centres educatius. I nosaltres, per a tancar aquesta roda informativa, anem a fixar-nos ara en la situació epidemiològica a les Terres de l'Ebre. Ens ho explica de nou Júlia Alvesa. Les xifres epidemiològiques baixen lleugerament, almenys ahir. Per exemple, el risc de rebrot baixa 14 punts i se situa en 252, mentre que la velocitat de propagació també baixa 4 centèsimes, 100 en data d'aquest dilluns de 1,36. Tot i així, el recompte de nous positius avui indica que s'han detectat 62 nous casos al llarg del cap de setmana i un 5,71% de les proves que es fan per detectar el virus surten positives. Al llarg de la pandèmia ja s'han confirmat un total de 10.515 casos, 10.203 si es tenen en compte totes les proves. La xifra de morts per sort segueixen de 176 des de fa ja dues setmanes, però la xifra d'ingressats és de 27 pacients, un més que ahir, 110 els que es troben a la UCI, dos més que en les últimes 24 hores. Ara mateix, 42.409 ebrencs s'han vacunat de la primera dosi i 17.832 de la segona. Obrim ara espai per a l'entrevista. Avui volem parlar de la situació dels joves al nostre país que s'ha vist greument afectada per la pandèmia de la Covid-19. L'organització sindical Avalot Joves de la UGT de Catalunya ha presentat fa uns dies l'informe Generació Enterrada, la crítica situació del jovent a Catalunya, que fa una anàlisi de la situació del col·lectiu jove al nostre país i que des del sindicat qualifiquen d'angoixant. Per a parlar-ne, avui hem convidat al programa a Elena Álvarez, portaveu nacional d'Avalot Joves de la UGT Catalunya. Elena, bon dia. Hola, molt bon dia. L'estudi posa de manifest que la taxa d'atur juvenil duplica la taxa d'atur general. A finals del 2020 hi havia 245.000 joves a l'atur a Catalunya. Podem dir que la situació laboral dels joves ja era complicada abans de la pandèmia i l'arribada de la Covid-19 ha agreujat encara més aquesta situació? El que passa és que els joves venim de la crisi del 2008, que també vam ser el col·lectiu més afectat per les conseqüències d'aquella crisi financera, i ara ens trobem que de cop i volta arriba la crisi econòmica derivada de la pandèmia i tornem a ser les persones més afectades per la crisi quan encara no ens havíem recuperat de la crisi del 2008. Des del sindicat heu qualificat, no?, la situació dels joves actualment d'angoixant. Què és el que més us preocupa? El que ens preocupa és que nosaltres, d'alguna manera, hem fet tot el que la societat ens demanava. Som la generació més formada de la història, tenim un 40% de sobrequalificació, hem estudiat, ens hem format, hem invertit molts esforços en ser persones preparades i de cop i volta ens trobem que portem, 10 anys després d'haver acabat la carrera, estem en la mateixa situació, amb feines precàries, la majoria de contractes que signem tenen una durada d'un mes, i al final el que ens preocupa és que no podem fer el nostre projecte de vida. Teniu dades per província sobre quina és la situació de joves a l'atur. En tot cas, podem dir que la situació és bastant similar a tot el país?
Sí, és molt similar a tot el país. Ha pujat entre un 40 i un 50% l'atur interanual a totes les províncies. És molt similar. Tot i aquest increment entre el 40 i el 50% de l'atur interanual, el que també us preocupa o us lamenta és que pràcticament els joves no tenen dret a prestacions per desocupació i de fet, només un de cada 10 joves en rep alguna. Clar, aquesta és una altra problemàtica i és que clar, les persones joves moltes vegades no ens ha donat temps a cotitzar el temps necessari per rebre una prestació d'atur. I no només això, sinó que tampoc podem accedir a altres ajuts com poden ser la renda garantida. Què passa? Que molta gent no ha cotitzat el temps suficient. Per què? Pues perquè estan molts anys de becària, per exemple. Per tant, és impossible. Quan tu ets becària no tens un contracte laboral. O sigui, al final és un acord mercantil i, per tant, bueno, pues no cotitzes ni tens cap dret que tenim les treballadores o que haurien de tenir totes les treballadores. És una situació que al sindicat us trobeu habitualment, el fet de joves, el que tu dius ara, que s'han quedat sense feina i que no tenen dret a cap prestació? Ens la trobem molt i, de fet, la taxa d'emancipació juvenil, que està entorn a un 18%, és la més baixa des del 2007, d'abans de la crisi financera, segur. I, o sigui, mai havia baixat del 20% i ara està entorn al 18%. I va baixar com a 3 punts o així des del principi de la pandèmia, o sigui, fins ara. Per tant, el que entenem és que tota aquesta gent ha hagut de tornar a casa dels pares. Elena, ens ho comentaves al principi que una altra situació que heu detectat, que tot i tindre una generació amb molta formació acadèmica, molts pocs treballen d'allò que han estudiat. I vosaltres crec que parleu de sobrequalificació. Sí, sobrequalificació vol dir que és una persona que està desenvolupant una feina, però que aquesta persona té una qualificació molt superior a la que necessita per realitzar aquella feina en concret. Hi ha un 40% de joves que es troben en aquesta situació. Diguem que els joves és un dels col·lectius més afectats per la Covid-19, no només en l'àmbit laboral, sinó també en altres aspectes. Creieu que en la gestió de la crisi hi ha hagut una visió adultocentrista i que s'ha tingut poc en compte l'opinió del col·lectiu jove? Clar, el centrisme hi ha tota, vull dir, en la gestió d'aquesta pandèmia i en pràcticament qualsevol cosa que passi a la nostra societat, perquè la societat és adultocentrista per se. Per tant, sobretot també ens queixem molt de que se'ns ha criminalitzat moltíssim. Sembla que a vegades com a hòstia, però què estic fent jo? No sóc culpable del que està passant, no? I moltes persones joves ens hem trobat, bueno, en aquesta situació i al final és primer, que no respecta la nostra manera de viure, perquè al final jo crec que psicològicament per això també hi ha molta més gent jove afectada, perquè la nostra forma de vida és de relacionar-nos amb altres persones joves. Hem estat tancades a cases, jo crec que la majoria de persones joves ho hem fet molt bé i al final s'ha de destacar això. I fins i tot jo me'n recordo al principi de la pandèmia que molts col·lectius de joves s'organitzaven per ajudar a gent gran i per ajudar persones que potser tenien més risc. I tot això no s'ha destacat, no? Al final surten moltes vegades imatges de, jo què sé, 50, 20 persones, 30, que estan fent un botellón, però quin percentatge de la població jove són aquelles 50 persones? És un percentatge irrisori, per tant, a mi m'agradaria que es destaqués pues, tot el 99% o 99,1% de persones joves que ho estem fent bé i que, a més, som les persones que més patim les conseqüències de la crisi a nivell psicològic i a nivell laboral. I això s'ha de dir. Sabem que l'edat és un factor de risc a l'hora que es compliqui la malaltia de la Covid-19. En tot cas, fa molts dies que parlem de plans de vacunació massiva. De moment, la població jove podem dir que queda exclosa, no, d'aquests plans de vacunació? Clar, aquesta és una altra. O sigui, sembla que les persones joves, com que, no sé, sembla que no tenim dret a fer la nostra vida i al final és que no tenim ni una aproximació de quan ens tocarà vacunar-nos. I entenem que la gent gran que està a les residències s'hagi de vacunar abans, perquè al final és veritat que era la majoria de gent de les residències era la que s'estava morint, o sigui, i algunes coses les entenem, però ara sí que s'està obrint a altres col·lectius i no s'està obrint a la gent jove. Vull dir, és que no sabem quan podrem després de l'estiu, però després de l'estiu és setembre, després de l'estiu és desembre, després de l'estiu és 2022... quan ens tocarà a nosaltres, perquè nosaltres també tenim necessitat de poder fer la nostra vida i de poder tornar a fer les coses amb normalitat.
Hem parlat de la situació laboral que s'ha derivat d'esta pandèmia de la Covid-19, sobretot el col·lectiu més jove, però és evident també que els joves han hagut de patir, per exemple, que les universitats han estat tancades gran part del curs quan les escoles ho han estat tot l'any. Clar, les universitats han estat tancades i després ara tenim un altre problema i és la gent que ha de fer pràctiques, perquè aquí moltes empreses volen que les pràctiques es facin de manera no presencial, les universitats volen fer-les de manera presencial o al revés. Per tant, ara aquí tenim un problema i a veure aquest any què passa amb tota la gent que ha de fer pràctiques obligatòriament i que no les està podent fer. Hem parlat d'aquest increment de la taxa d'atur, sobretot durant l'any 2020, el més afectat per la pandèmia de la Covid-19, i ens parlaves de l'emancipació, no? Que ja era un problema del col·lectiu jove, però que aquesta situació ha agreujat encara més. Sí, sí, l'ha agreujat més. O sigui, i de fet, ja no és que la gent no es pugui emancipar, és que molta gent ha hagut de tornar a casa dels pares, que això és el greu, perquè sembla que les persones joves sempre diuen: bueno, pues sort que pots tornar a casa dels pares, o bueno, ja trobaràs feina, ja t'emanciparàs. No, però és que jo tinc el mateix dret a desenvolupar i a establir el meu projecte de vida que qualsevol altra persona. Per tant, no per ser jove puc tornar a casa dels pares. No, és que no té res a veure. Tenim el mateix dret a establir el nostre propi projecte de vida. Després diuen: no, és que a casa dels pares esteu molt bé. No, és que no ens podem emancipar. Per resoldre aquesta situació, també el de la ocupabilitat, què demaneu als governs? Quines iniciatives demaneu? Quines inversions creieu que caldria fer? Bueno, el que s'ha de fer és canviar el sistema, el model productiu, al final. O sigui, s'ha d'apostar molt més per la indústria, per sectors que siguin molt, molt més estables davant de situacions com la que estem vivint, perquè a més hi ha estudis que diuen que això amb el canvi climàtic passarà cada vegada més, o hi ha més possibilitats de que passin coses com la que estem vivint. Per tant, s'ha d'invertir en indústria que sigui més estable, que sigui de proximitat, que respecti el medi ambient i que respecti també els drets laborals de les persones. I també s'ha d'invertir en les noves tecnologies i ser punters en totes aquestes empreses noves que estan, o en aquest nou sector que està sorgint. No sé si en aquest sentit creieu que el teletreball pot ser també una oportunitat per al col·lectiu jove, sobretot els joves, no?, que viuen en zones més rurals, com és el cas de les Terres de l'Ebre. Sí, pot ser una oportunitat. El tema és que hem de diferenciar el que és teletreball i les empreses que ja feien teletreball d'abans, que ho feien d'una manera i amb unes condicions determinades, i el que hem fet ara, durant la pandèmia, que això no va ser teletreball, això és treballar des de casa. O sigui, al final, quan una persona teletreballa, pues, ha de tenir les eines, ha de tenir l'ordinador, ha de tenir una bona connexió, ha de tenir una bona cadira, perquè si no l'esquena després ens fa mal, ha de tenir una llum determinada. Per tant, tot això s'ha de treballar, o sigui, i és evident que pot ser una oportunitat, però s'ha de fer unes condicions també bueno, com les que tenim a l'oficina. Ens parlaves en començar que el col·lectiu jove no s'havia recuperat de la crisi del 2007 i va arribar la pandèmia de la Covid-19. En concret, una de les dades, no?, una de les xifres que destaca aquest informe és que des del 2007 la població ocupada jove s'ha reduït en 608.000 persones a Catalunya. Sí, sí, és així. Bueno, això és molt complicat. O sigui, bueno, vull dir, no sé, o sigui, hi ha dades que parlen per si mateixes, no? Bueno, pues hi ha tota aquesta gent menys que no està treballant, i és que no hi ha més, s'explica per si mateixa la dada. O sigui, el tema és que, s'ha de canviar tot el sistema, o sigui, no s'ha de crear feina només per persones joves, o sigui, s'ha de fer feina estable que sigui de qualitat, que les persones joves puguin accedir. O sigui, una cosa és tenir formació i tenir estudis, i una altra cosa és que la persona hagi d'allargar també tota la seva vida estudiantil perquè no troba feina, i al final molta gent diu: no trobo feina, bueno, pues torno a fer un màster. Vull dir, al final aquesta no és la solució. La solució és canviar el model productiu i que les persones joves puguin incorporar-se al sistema, al mercat laboral.
Ens deia la Helena que són dades que parlen per si soles i que es troben totes recollides a este informe Generació Enterrada, la crítica situació del jovent a Catalunya que ha realitzat l'organització sindical Avalot Joves de la UGT de Catalunya. Moltes gràcies, Helena Álvarez, per haver estat avui al programa i haver-nos fet 5 cèntims del contingut d'este informe i també de la situació del col·lectiu jove al nostre país. Moltes gràcies i fins a la pròxima. No et sento. Bé, sembla que hem tingut problemes en esta connexió final amb Helena Álvarez. En tot cas, nosaltres ara el que farem és posar el punt i final a l'edició d'avui de l'Ebre al dia i ho farem com cada dia amb la nota musical que avui anirà a càrrec dels músics Jordi Mauri i David Espinós que han col·laborat en una cançó que tot seguit us presentem, Inconscient, i que es va publicar just el passat divendres coincidint amb la Diada de Sant Jordi. Us deixem, doncs, amb esta cançó, Inconscient. Nosaltres ens retrobem demà a l'Ebre al dia a partir de les 10 del matí. Fins llavors, que siguin molt feliços. Cor mig constipat, si més no desconegut, i ja no penso en res que em pugui quadrar. Cada nit pugui pensar, trencant-me el cap, que ja no demano res, que no vull res de ningú, i és que ara ja ho tinc clar. I ara sí que és el que vull per sempre, i és mirar els teus ulls pacients esperant paraules plenes de raó inconscient. Dibuixant el meu destí, sentiment profund dins de coves i de llacs, en els ulls ben amagats, i ara sí que veig que tot està clar, que uns venen i uns se'n van, tot va girant, que ja no demano res, que no vull res de ningú, i és que ara ja ho tinc clar. I ara sí que és el que vull per sempre.